Senyores i senyors, aranyencs i aranyenques, amb tots vostès, l'il·lustríssim alcalde de la vila d'Arenys de Mar, Estanis Fors. I tot seguit, el nostre pregoner d'enguany, Pep Plaza. Aranyencs i aranyenques. Us haig de dir que, bueno, com podeu comprovar, el meu és de formació professional. Quan em varen demanar des de l'alcaldia de que enguany fos el pregoner de la vostra vila, de la nostra vila, em vaig sentir molt honorat. I quan he arribat aquí no he pogut evitar agafar un dels vestits tradicionals de la dansa d'Arenys que enguany celebren 75 anys i me l'he col·locat. El primer aplaudiment per la dansa d'Arenys que enguany celebren 75 anys que generació rere generació han fet possible que es balli la dansa a la nostra vila. Dit això, no us vull enganyar. O sigui, pregons n'he fet, potser n'he fet, què us diré, n'he fet menys de 100 i més de 50. Però l'encàrrec d'avui, el tret de sortir de la nostra festa major, la de Sant Zenon, per mi s'hi ha afegit un requisit. És a dir, fer un pregó, jo ja li vaig dir a l'Estanis, abans de tornar a ser alcalde, perquè és reincident, és un home que és alcalde, ell va néixer alcalde, ell va néixer amb la vara a la mà. I aleshores em va dir, si torno a ser alcalde, bueno, de fet em va fer un encàrrec que l'imités, però no he tingut temps d'imitar-lo. Em va dir, escolta'm Pep, si torno a ser alcalde, faràs el pregó. I jo li vaig dir, bueno, ja en parlarem d'això. I per què deia ja en parlarem d'això? Perquè per mi, com us deia, és un gran compromís, perquè jo he fet fa molt poc el pregó de Montgat, el pregó de Picamoixons, el pregó de, què et diré jo, de Dosrius, i tots ells, per mi, són emotius, perquè la gent viu la festa major i l'acte d'avui jo diria que és, si no el més important, dels més importants, perquè guiteu quin goig fa la plaça, que tots ens hem aplegat a la crida de la nostra festa major, que petits, grans, potser 5 generacions estem aquí al voltant de la plaça escoltant la banda municipal, i és aquell moment on donem el tret de sortir d'una festa que, si aquest acte d'avui surt bé, la resta, estic convençut, que anirà rodada. Per tant, a més d'això, la responsabilitat de fer un pregó és molt heavy, perquè, hosti, no ho sé, no us puc comptar, però com a mínim sou 1.000 persones aquí, és acollonant això. És com si estiguéssim a la plaça Sant Jaume, haguéssim guanyat la Copa Lliga Champions. És algo molt gros. I per altra banda, també, jo que estic acostumat a que vosaltres em veieu parlant en veu d'altres, em feia certa vergonya, perquè dic, si aquesta gent el que volen és que parli com els altres, no com jo. Els agrada més que faci de Joan Pera? O els agrada més que faci de Jordi González? O de Guardiola i us digui, siga, saga! Honor i glòria, Sant Zenon! Però no, avui he volgut ser jo. I per què? Perquè molts de vosaltres potser ho sabeu, però molts altres, la majoria segur que no. Des que vaig néixer, sense jo saber-ho, perquè era molt petit, i tenia un vincle molt important amb Arenys. I la primera població que jo tinc dins de la meva memòria d'escoltar-la a casa és Arenys de Mar. I direu, ara ens estan sabonant. No, és cert, perquè la meva mare és filla d'Arenys, nascuda al carrer dels Frares, carrer Santa Maria número 1, que la meva mare, la Rosa, sempre diu que és el carrer de la por, perquè és el número 1. I aleshores la mare sempre, tota la vida, ha parlat del seu Arenys, el seu Arenys, el meu Arenys, fins a tal punt que quan la portem a dinar, al poble, se'ns emociona i torna a casa. I ara m'emociono jo, que és cretat això, Però com que estic lluny, no em veieu. Estic com en Núñez, que plorava per qualsevol cosa, És gravíssim. Aleshores, vulguis que no, quan la teva mare ha nascut Arenys, el teu tiet ha nascut Arenys, el meu avi,
El meu avi, que és nascut a Canet, però va estar durant 23 anys fent de masover i jardiner a la presentació amb les monges. I quan ja portava uns quants anys, els porters en aquell moment van marxar i les monges, la superiora, li va dir al meu avi, Sisco, diu, per què no veniu tu i la Ramona i feu de porters? Tindreu una bona casa i estareu aquí a l'entrada de l'escola. I aleshores la meva mare, doncs, evidentment, es va criar a la presentació, va fer molt bones amigues, algunes me les trobo per la Riera, la Rosa Aguilar, que no sé si està per aquí, deu estar en algun lloc. Ara faré com el foraster, que ha vingut la Rosa Aguilar. Sou molt bona gent. Un aplaudiment, que així s'agafaré aire. Bé, doncs, és que clar, jo normalment no m'escric els pregons, me'ls memoritzo, i el d'avui era més complicat, com podeu comprovar. Aleshores, l'any 62 hi va haver la nevada, i recordo que la meva mare sempre m'explicava quan era petit que aquí a la Riera era com la Molina, però sense forfè ni sense terra de rastre. Vull dir que l'any 62 això va ser espectacular. Però jo vaig tenir la sort que la meva mare, en comptes de venir a ballar un diumenge al casino o anar a ballar a l'Ateneu, al casino o a l'Ateneu, aquell dia van anar a la festa dels avis de la gent gran a Mataró. I en el velòdrom de Mataró va conèixer el meu pare. I el meu pare, tu diries, hòstia, era un tio que tenia molta empenta, però això d'agafar el tren i venir fins a Arenys, no és com ara, que estàs 12 minuts, si Rodalies funciona. A vegades, per venir de Mataró aquí, trigues el mateix que trigava el meu pare, pobret. Però el meu pare, el cel sigui, sempre em deia, hòstia, algo tuve que ver en tu madre, diu, perquè me pegava unos palizones para ir a verla, i total, a les 9 ja havia de tornar cap a casa, saps? Vull dir que el feien marxar ràpid. Jo no sé si va ser que tenia molta voluntat i l'home venia per fer, o que realment la meva mare era molt guapa i no se la va deixar perdre. Gràcies als viatges del meu pare a Arenys, doncs aquí estic, a la balconada, qui m'ho havia de dir, no? Vull dir que són coses que si te les pares a pensar dius, com pot ser? Però no acaba aquí la cosa, perquè la meva mare, els meus avis, l'any 64 deixen la masoveria, deixen la porteria, i van a viure a Mataró, canvien de feina, i la meva mare es casa, tenen un fill, un capgròs que es diu Josep, en aquell moment, i, com us deia, quan començo a tenir ús de raó, el meu Arenys, però arriba un punt que tu tens 16 anys i et vols treure el carnet de moto, no?, per començar a tenir el que és la teòrica. Mataró, hi havia l'autoscola Beltrán, l'autoscola Mataró, l'autoscola Los Molinos, l'autoscola Conxita, hi havia autoscoles a matar. Doncs vaig venir a Arenys a treure'm el carnet. Direu, no pot ser. Doncs me'l vaig treure. I com diria el Pujol, i vosaltres us preguntareu per què? Vosaltres us preguntareu per què? Que us ho digui aquest xicot. Doncs perquè casualment el meu cosí, en Pedro i la Pili, en aquell moment regentaven l'autoscola Marc, just davant de la Gijonenca. Sí, us en recordeu d'Autoscola Marc? Allà em vaig treure el carnet. Segurament, quanta gent d'aquí es va treure el carnet a l'Autoscola Marc? Aixequin la mà. Oh! No passa res perquè és una propaganda que no serveix per res perquè ja van tancar fa anys. Però no acaba aquí la cosa. Jo sempre tinc inquietuds de ben petit, de fer teatre, de fer ràdio, i a Mataró només teníem El Justo Molinero, RM Ràdio, Automóviles, Conxita, todo en la reparación del automóvil. I l'Espartac, un bon amic de Mataró, l'Espartac i jo buscàvem ansiosament un lloc on fer ràdio. I ens diuen, home, aneu a Arenys de Mar. Dic, ja hi tornem a ser, cap a Arenys de Mar. Aneu a Arenys de Mar, que allà us acolliran bé. Quins records tan meravellosos dels meus inicis a la ràdio. Des d'aquí ara, un fort aplaudiment per la ràdio local del vostre poble, que és la millor emissora municipal, no de l'estat català, sinó de l'estat també espanyol. I que avui estan fent una tasca important, estan fent el pregó en directe, i a més, quins records, arribar a la ràdio, havies de venir a la policia municipal, agafar les claus de l'emissora, obríem nosaltres les claus de la ràdio, jo que no en tenia ni idea de ràdio, amb el meu amic Peti de Mataró.
Només arribar el primer dia de programa, va venir un senyor gran que feia un programa entranyable que es deia La Pèrgola Musical. Des d'aquí un altre aplaudiment per Pere Riera, que tant ens va fer ballar a les nostres cases i tant va ajudar, i tant va ajudar en el jovent a créixer a la ràdio. Toni Cintes, Oriol Ferran, Lluís Danès, tanta i tanta gent que ens va acollir, que realment el record és inesborrable. Vàrem fer només 2 anys un programa que es deia Estira la mandra. Algú se n'en recorda? Bueno, es deia Estira la mandra, eren 2 hores, fèiem bromes, fèiem humor. I un dia se'ns va passar pel cap de fer un concurs de caganers. No era el mes d'agost, era els vols de Nadal, i vam fer un concurs de caganers just al mercat. I el dissabte anava venint gent amb el seu caganer, els anàvem posant en una mena d'escenari que vam fer, tothom anava posant els caganers, vam dir tindrem feina perquè tots, si més no, els caganers tots són iguals. Qui ha tingut la genial idea de fer un concurs de caganers? Fins que de cop i volta veiem un senyor alt que baixa per la riera, vestit de rabadà, amb la seva barretina, el seu sarró, la seva carbassa per beure, se'ns acosta i li diem, i el caganer? Diu el caganer, agafa, se'ns ajup de cuclilles, es baixa els pantalons i diu, aquí el teniu. Aquest senyor era Pep Quintana. M'encantaria que fos per aquí, aixequés la mà. Pep, hi ets? No hi ets? Bueno, si hi ets, ja ens escriurem per Instagram. Jo no recordo, el que sí recordo és el premi. Ens hi vam lluir, vam fer una figura que era un caganer, era un Tintín caganer, amb uns cascos i un micròfon de ràdio que deia Ràdio Arenys 91.2 de la FM. Bé, no acaba aquí el vincle amb Arenys, perquè, a més, bueno, clar, nosaltres anàvem a esmorzar. On anàvem? Anàvem a la Cruzanteria, quan tenia totes les lletres. Ara ho han escurçat el nom i han fet més gran l'estança. Quins records l'Agustí? Recordo que amb l'Agustí, la veritat, que amb l'Agustí Julià ens ho havíem passat molt bé, ens pujava a vegades el cafè a l'emissora perquè tinguéssim alguna cosa calentó a l'hivern quan feia fred. I la veritat, el record és, com us deia, inesborrable. Per altra banda, acabem de fer ràdio i amb els anys, mira que com són les coses, no passa res. Mira com són les coses, al cap dels anys decidim fer arrels Arenys, tant venir Arenys, amb la meva dona, la Meritxell, la Txell, decidim des de fa 4 anys empadronar-nos i viure Arenys. Per tant, avui em sento més arenyenc que mai, em sento tant o més arenyenc que tots vosaltres. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Felicitats! Felicitats! Vinga, seguim perquè ara vosaltres direu, home, aquest xicot ens ha explicat aquí un sopar de duro, és... Tant se'ns en fot una mica, no? Jo la veritat és que quan em van encarregar el pregó vaig consultar-ho amb els meus personatges, eh? Vaig parlar amb el Pedro Sánchez i li vaig dir, mira, tengo que hacer el pregón de Arenys de Mar, i no sé si m'ajudaries. I el president Sánchez em va dir, como presidente del gobierno, quiero decirles a todos y a todas que cuando me preguntó para hacer el pregón, le dije, me llena de orgullo y de satisfacción, pero tengo que descansar durante 5 días y luego te lo digo. I no hi hem sigut a temps. Li vaig inclús consultar amb un home que potser no serà el color polític de molts de vosaltres. Però amb això, amb un pregó, no ho hem de mirar. Hem de mirar que el pregoner esperoni a la gent a participar massivament de la Festa Major, que és el significat del pregoner, no? I li vaig dir al Mariano Rajoy, i el Mariano Rajoy va dir, mire usted, señor Plaza, yo digo lo que digo cuando lo digo y porque sé lo que digo. Y quiero decirles a todos y a todas los areneñinks y los areneñanquis que hoy,
Cuando digo que digo lo que digo, no lo digo por decir. Y yo donde dije digo, digo Diego, digo, dije digo y digo lo que diré. Es decir, si yo digo lo que digo cuando lo digo y porque sé lo que no digo, que no digan los que han dicho que dirán, que yo sin decir nada ya he dicho mucho. Gracias, muchas noches buenas y mañana Navidad. Però vaig més enllà, vaig més enllà. Li vaig preguntar al conseller. Li vaig preguntar a Xavier Trias i el Xavier Trias es va negar en rotund. Em va dir, no pot ser. Diu, en aquest poble hi ha masses erres. El Trias va dir, això estic molt content d'estar a la Vila d'Arenys, però això quan vaig veure els gegants ja vaig dir, no comencem bé, perquè hauré de parlar del tallaferro, hauré de parlar del roc, hauré de parlar de la Riera d'Arenys, hauré de parlar de les enramades de les barraques i al final m'agafarà una embòlia. Així que sabeu que us dic que us bombin a tots. I el Joan Pera, sí que és veritat, que tinc un record pel Joan Pera molt gran, perquè jo quan era molt petit i anava a jugar amb en Roger i amb el Boi a casa seva, i sempre em deia una cosa, em deia, avui també et quedaràs a sopar? Que no tens casa? I el record més important i més entranyable que tinc del Joan és que quan jo estava al meu altre poble o a la meva altra ciutat, perquè jo ara tinc doble nacionalitat, saps? Això és molt xulo, perquè jo em sento molt d'Arenys i molt de Mataró, i això és acollonant, això és bestial. Aleshores, a l'altra ciutat, d'allà on te pertanyo també, jo recordo la crida de festa major al balcó, així com avui, estava el Joan Pera fent el pregó, i deia, mataronins i mataronines, oh, quin goig que fa, quin goig que fa la vostra vila, quin goig que feu tots plegats, animeu-se, sortiu al carrer, aneu darrere els gegants, enremeu-se tots ben enramats. I jo estava baix i pensava, que xulo seria algun dia poder pujar a la balconada i poder fer el pregó a la meva ciutat. A dia d'avui he tingut la sort que ho he pogut fer perquè aquest el considero el meu poble. Gràcies a tots i a totes, i torno a repetir, avui em sento més arenyenc que mai. I avui és un pregó compartit. El pregó d'avui, a part de dedicar-lo a tots vosaltres, és un pregó, com us deia al començament del pregó, dedicat enguany a la dansa d'Arenys. 75 anys. Avui la dansa d'Arenys farà una estrena mundial i ens ballarà la dansa en només 8 minuts. Veig que els més grans ja saben de què va. Dic només 8 minuts perquè em comentaven els de la dansa d'Arenys que quan van de bolos pels pobles la gent diuen que és un largometraje això, que no s'acabarà. Ho dic perquè la versió extensa dura 22 minuts. Però avui no la ballarem. El que sí que us haig de dir és que per Sant Roc no se'n salva ni Déu. Farem els 22 minuts. Així que donem. Ara, avui és un monòleg interactiu, ara hem de girar tots el cap i jo us presentaré a la dansa d'Arenys, que en l'escenari 2 ens ballarà la seva dansa. Thank you.
Aquest fort aplaudiment per la dansa d'Arenys i ara tornem a l'escenari 1. Ah, no estan encara? L'Estanis diu, no estan, no estan encara, no estan! Em recorda una mica l'Àngel Llàcer. No estan encara, no estan, no estan encara! Torneu, torneu cap aquí, si us plau. Com veieu, és un pregó molt, molt mogut. Mira que maco, tot. No ho havia vist mai, això, en un pregó. Cambio de escenario, gran circo americano, a dos pistes. Bueno, doncs ara arriba la part final del pregó. Vinga, aneu venint, van venint gent. Veig que s'està acabant el cava ja. El que és molt important és que tingueu la copa ja preparada perquè estem a punt d'acabar el pregó. Bueno, us tinc aquí ja tots, sí. Bé, la part final del pregó és una part, com podeu comprovar, musical. I per què musical? Perquè tant la principal de la Bisbal, com Mongrins, com el mateix Miquel del Roig, que és repetidor cada any, m'han demanat que, com que avui comença la festa major, m'han demanat que heu d'anar una mica, diguéssim, escalfant la veu. Heu d'anar preparats, picant de mans els que no tingueu copa, o la deixeu a terra, us la poseu a l'aixella, i farem el que podrem. Aleshores, ara imaginem-nos per un moment que a la balconada de l'Ajuntament d'Arenys de Mar avui convidem a Joaquín Sabina i Joan Manuel Serrat. Quina millor manera de començar la festa abans de la sorpresa que tenim preparada. Perquè un cop acabi aquest escalfament de veu que farem tots junts, espero que estigueu a l'alçada, perquè avui a la nit tota l'orquestra aquesta que fa l'homenatge a Ava ja m'ha dit que venguen preparaditos, eh? Dic, no patiu, que ja vindran preparats. Quan acabem farem el brindis, i un cop acabem el brindis, avui porto una cosa que no s'ha fet mai. Demà és el xupinazo a Pamplona, Sant Fermins. Avui jo porto un xupinazo ecològic. Després us ho explico. Anem a escoltar Joaquín Sabina i Joan Manuel Serrat per obrir aquesta festa major. Fue en un pueblo con mar una noche después de un concierto. Venga, Joan Manuel. Tiruriruri. Tú reinabas detrás de la barra del único bar que vimos abierto. Cántame una canción al oído, te pongo un cubata. Tiruriruri. Con una condición, que me dejes abierto el balcón, ese balcón abierto. ¿Quién me deja una escalera para subir a la balconera? Ese balcón abierto, como corre el aire por el balcón. Ese balcón abierto, Penélope, ese balcón abierto. Ens ho ha de dir la veu tremolosa i trista d'un campana. Ese balcón abierto, Joaquín. De tus ojos de gata, carajo. De tus ojos de gata. Loco por conocer los secretos de tu dormitorio. Tiruriruri, esa noche canté al piano. Diu, i nos... Anàveu bé! Anàvem bé. No patiu. El primer tros, inclús vosaltres us heu sorprès i us miraven els uns als altres. Carai, ens la sabem, aquesta! L'altre tros de la cançó és... Y desnudos, qué momento tan divino. Y desnudos... A veure com ho dieu, això. Y desnudos al anochecer nos encontró la luna. Val, doncs ara aixecarem les mans. Aixecarem les mans d'una manera orgànica. Així hi anirem, dreta, esquerra, oh, que bonic, dreta, el mar d'Arenys de Mar, mítel, així les onades, i cantarem la cançó i diu, i no estiera, més fort. Les dos i les tres, molt bé, i desnudos a l'anochecer no se'n controla la luna. Vinga, ara algo més fàcil. Anem a fer memòria històrica. ¿Cómo están ustedes? No se oye nada, ¿cómo están ustedes? Ahora esas palmas, ese ritmo con las palmas. Más fuerte, no llega aquí el balconcito. Vamos de paz.
pero no me importa porque llevo torta. Molt bé, molt bé. Ara pels més petits, els més joves. El Bob Esponja hi diu: ¿Estáis listos, chicos? Mi capitán, ¿estáis listos, chicos? ¿Quién vive en la piña debajo del mar? Cuerpo amarillo absorbe sin más. El mejor amigo que puede tener. Igual que los peces en sabe nadar. Més fort! Bob Esponja, Bob, vinga, que és festa major! Bob Esponja, doncs! Bob Esponja ja llegó, molt bé! I els més grans, tigres! Olé! Tigres, leones! Allà en el Rancho Grande. ¡Venga, Bertín Osborne! Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. ¡Ay! Te voy a hacer unos calz. ¿Cómo? Son de lana. Alegria. Vinga, veïnada! I alegria. Encetem la bota del racó. Alegria. Vinga, nois! Què és? Loro, loro. Llicència, llicència. Un moment, stop. Llicència. Ara aquí hem de perdre el coneixement ja, eh? Hem de perdre tots els sentits. Aquí és. Lo, mans en l'aire. Veieu com ho fem, això? Lo, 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 lo. I saltem, saltem. Oh, lo, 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 lo. Tot. Tirolet. Avui és festa, ma. Tirolet, tirolet. Avui és festa major. Guaita que fan ara. Vinga, veïnada, que ja comença Sant Joan, eh? No sé on controla la luna. Heu dit sa lluna? Tomeu penya! Aquest és una quinçó, que aquest quinçó ni aquest música. Sa lluna, sa pruna, partida de dol, son pare. Sa lluna, sa pruna i el sol matiner. Son pare la crida, sa mare també. Vinga, Sabina! I en pinxon li va dir panxon perquè punxin un punxon. I en panxon li va dir pinxon punxon però la panxa no. I Jesús en el pesebre se ríe perquè està alegre. I Jesús en el pesebre se ríe perquè se ríe. Per què? Passi-ho bé, passi-ho bé. I moltes gràcies. I amb aquesta bonica melodia, senyores i senyors, dono per acomiadat aquest pregó. No marxeu, perquè ara farem el brindis i l'honor i glòria a Sant Zenon. Gràcies per la vostra complicitat, per molts anys a la dansa d'Arenys, per els seus 75 anys i per molts anys a totes les entitats del vostre poble! Gent d'Arenys de Mar, sou molt bona gent! I ara, moltíssimes gràcies. Avui això no ha estat un pregó, això ha estat un monòleg, però us agraeixo de tot cor l'atenció que heu prestat i el bé que m'ho he passat, no té preu. Com us deia, tenim un xopinazo a l'Arenyenca. I això què vol dir? He comprat un petardo, una mena de xopinazo que és ecològic. I com funciona això? Doncs de la següent manera. Jo, ara farem un petit assaig, abans de fer el brindis, jo encenc la metxa, d'acord? Me'ls he gastat, eh? És una palmera de tres branques, val?
Jo encenc la metxa. Bueno, un moment que se m'ha parat. I ara fa, ara surten les tres branques, i ara tots feu, oh! Molt bé, l'assaig ha anat molt bé. Ara ho farem de veritat. Ara veig que us ha agradat, però anàveu descompassats. Jo com faig? Engego la metxa, aquí farà, i amb aquest, us heu d'imaginar que aquí hi ha foc, i llavors fa, i en aquest moment, quan escolteu el, heu de mirar tots en una alhora. Anem a fer un assaig, aviam. No, no, heu anat descompassats, eh? Molt descoordinats aquí, eh? Un, dos, tres i... Xup! Oh, que m'ho gravin això, que m'ho gravin. Val, doncs ara ja no assagem, anem a fer el xupinazo a l'aranyenca i amb això anirem a fer el brindis, eh? Engeguem la metxa. Doncs ara alcem la copa per fer aquest brindis, per donar el tret de sortir de la festa major. Honor i glòria a Sant Zenon! Molt bona festa major! Gràcies, a reveure.